noche de dolor y pena llena mi alma, surge en mi memoria como una condena. Nosaltres, el grup d'amics que s'anàvem formant, volíem i ens vèiem capaços de fer alguna cosa més que ens engresqués. Qui ens va animar i il·lusionar des del primer moment va ser el nostre estimat i il·lustre veí Frederic Roda. La companyia de teatre Inestable neix per iniciativa seva i també en va ser director en les primeres obres. Com sempre has dit tu, Isabel, un grup d'amics vol fer teatre pels amics. I amb aquest repte, il·lusió i molta voluntat ens organitzem per assajar una obra de teatre i volem actuar al carrer, a l'aire lliure, per tot el públic bellaterrenc i ho volem fer a la primera festa major. I entre d'altres festes d'estiu es van fer representacions teatrals. Ja des de 1934 i el 35 es té notícies que en el teatret de l'Hostal Sant Pancràs ja es feien petites obres per distreure això de l'estiu. Ara, a partir del 46 fins al 69, ja sota la iniciativa de Frederic Roda, amb la complicitat de mossèn Plàcid Armengol, que llavors era el rector de la parròquia, es van representar autors sacramentals a les escales de l'església. Joves intenten robar la bossa a una senyora gran. Bàrbara, 2:15. No. Sabia que havies trobat un No es accident. preocupi, es posarà bé. En perfecte ús de les meves facultats. Vostè al sofà. Però si estic bé, millor que mai, li asseguro. Soc el sergent detectiu Truton, de la comissaria de Wimbledon. Justament acabo de trucar a la seva comissaria. Ai, no sabia, senyora, fa 3 hores que estava a l'hospital amb el seu marit. Oh, John, si sabessis l'ensurt que he tingut aquest matí quan he vist que no hi eres. Mai ho havia fet, mai havia fet. Ni una sola nit, La qüestió és això, clar, o per exemple el Montilla, hòstia, un tio que, ostres, ha viscut a Sant Just. Sant Just d'Esvern, que els més pijos diuen Sant Houston d'Esvern. Però aquests tenen, bueno, aquests fan windsurfing amb un tauló d'obra. ¿El veus allá? El estatuto, estamos enojados. Pepe, estatuto sí, que firme, no estatuto, pues ven y lo hablamos, coño. Un andalús sosú. Cosa que el Jorquera diu, ostres, té l'ull així perquè diu, sí que em voten andalusos, tu, cullo. Clar, l'esquerra ha fet mal, i amb tots els respectes ho parlo, l'esquerra republicana ha fet mal, no el Jorquera. El Canal Rovira que ara diu, no era un 3, no, era un 5. Mis noches, bella terra, sin ti. Bona nit.
apart, happy smiling through the world. The only thing I do is dreaming about you. Wandering the streets, yeah, I never felt so high. The only thing I do, thinking about you. Oh, what is going on? The only thing I need, see you by my side. Oh, what you do to me. Perquè els meus pensaments que sempre viuen en present no conjuguen altres temps que ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré qui ho seré per allà. Seré un tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que ara seràs un i no repetirà. Sento que ¿Cómo te admira? Uy, si fos per admirar-me, passo la vida admirant a la senyora. Pues no l'admiri tant, que al final s'enamorarà d'ella i em posaré gelós, molt gelós. Per mi no es preocupi, no es preocupi. Bé, vaig a vestir-me. Un verre de preparat per dinar. A Mèxic s'haurà enlairat? Sí. I aleshores? Home, aleshores el de sempre, espero les instruccions de la senyora, que és la que fa els horaris. Els menús canvien segons els horaris. La senyora és el que controla total. Doncs sí, hi ha algun problema? Home, doncs sí que em costa molt equivocar-me. No sé com s'ho fa la senyora per organitzar-se. Sí. Bueno, i bé, què preparo per dinar? Preparo una paelleta ràpida
què dius? Que jo vam menjar paella la setmana passada, que no te'n recordes? Sí que més va ser aquí la setmana passada. Preparo carn forfeta? Sí, mira. Va. I per sopar? Play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands, I want you to sing along, and now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire and keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning, yeah, lift me up. I'm moving on, singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands, I want you to sing along, and now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. You gotta keep the fire and keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Bona nit, vella terra! Com esteu? M'emprenyo una mica per això, M'emprenyo una mica, doncs, perquè vella terra també té terra intercalada. No sé el que és, mira, ho porto aquí apuntat, però, clar, em toquen a vegades, doncs, Riu de Llots, Riu d'Arena, Sant Pere de Torelló. Sembla que ho facin expressament. Terrassa, Manresa, Berga, l'altre dia Taruella de Montgrí, Martorell, Monistrol de Montserrat, Torre d'Embarra, Tarragona, Reus, Montbrió, Tortosa. És que, escolta'm una cosa, només em faltaria anar recitant versos des de Tàrrega fins a Andorra dalt d'un carro, carregat de rocs per una carretera retorçada i recargolada, arrossegat per un ruc amb el cul ple d'almorranes. Torrente! Eso, venga, viva! Que viva España! Que viva l'Atlètic! Coño, el Barça anirà! Hay que ver, estos catalanes, ¡catalufos! Madre mía, voy a decirle una cosa guapa a las chicas, venga, ¡guarras! Què tal, com esteu? Perfecte, sabeu qui sóc jo? Saber-vos respectar, que sí? Clar, home, això es nota molt anant per aquest món. I és que, si tu haguessis nascut a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva. A glòria de Déu Pare, paraula de Déu. Aleluia. Escolta, poble, el meu ensenyament.
dance around the park, happy smiling to the world. The only thing I do is dreaming about you. Wandering the streets, yeah, I never felt so high. The only thing I do, thinking about you. What is going on? The only thing I need, see you by my side. Oh, what do you do to me? Just wanna hear you say that you're in love with me. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. No? Bueno, ens ho reservarem. Passem. Podria ser el Parlament de Catalunya.